És coneguda l'expressió fer-se un nus a la llengua, que s'utilitza quan algú s'entrebanca amb les paraules. Bueno, pues ha dicho todo. Perdón. En Marc Pulido és el fenomen a l'inrevés. No es fan usos a la llengua, sinó que fan usos amb la llengua. Som a la ciutat de Vic. Aquesta estàtua que tinc al meu costat és en Merma, i una mica més enllà, en Marc. Hombre! Jo el que faig és agafo una llaminadura d'aquestes llargues, me la poso dins la boca, i un cop li tinc, faig un nus amb la llengua i ja la tenim. El prodigio de la lengua. Tens altres habilitats amb la llengua, a part del nus? Vaya preguntita. Alguna ja. Ay, me estoy poniendo perraca. Ho saben els teus pares, que fas això? Sí, la del nus la saben. Tenim una bossa amb llaminadures, però abans que res, anem a comprovar que la cosa no tingui truco. Que no fos que amagui una llaminadura amb un nus feta dins la boca. Marc, la boca? La teva llaminadura? Amb un tros ja en farem prou. Si és que esto es palmear i no echar gota. M'agradaria comprovar com respon a altres materials als que no està tan acostumat. És per això que tenim aquest potet amb diferents coses que són semblants a la llaminadura que utilitza ell, però disten una mica. Per exemple, podem començar amb un espagueti bullit, de comprovar si és capaç o no de fer-los el nus amb la boca, també. Hay una lengua, pero una lengua que tiene. Podem provar amb un cuc de xutxe. Molt gruixut. No valen excuses de mal pagador. Un cordó de sabata. Gràcies per ensenyar-nos tot això que ens has ensenyat, eh? Què passa, que només agafes coses llargues tu per poder fer nusos amb la boca? Sí, normalment sí. Es usted muy listo. Val més això que robar, no? Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.